El passat dimecres 22 de juny, el Centre d'Informació i Recursos per a les Dones, en el seu cicle Reflexionem sobre l'actualitat, va fer una jornada amb títol Les dones i les TIC, el networking com a potent eina de relacions entre dones, a càrrec de la directora de Projectos TIC, Rosaura Alastruey. Una cosa que veureu és que això no és nou. El networking ho ha fet sempre. L'única diferència és que des de fa uns anyets, concretament un 7 i pico, tenim unes eines que ens ho fan més fàcil. Hi ha eines per tot i avui intentarem presentar-vos unes quantes que són específicament per nosaltres, per les dones. Perquè sota l'opinió que això de fer contactes o això de fer networking, encara que no us ho creieu, les dones tenim avantatge. L'experta va considerar que fer networking professional ben fet, és a dir, el fet de treballar per establir relacions personals basades en la confiança sense pressa i per suposat sense buscar cap mena d'interès a priori, és actualment una de les millors eines que tot professional i sobretot les dones podem tenir. Networking és una cosa que esteu fent dia a dia quan parleu amb les persones. Sóc de l'opinió que totes coneixem gent, tots tenim contactes, amics, amigues, companys, tots en tenim. El que passa és que la diferència és que això que diuen de fer networking per mi és això. És a dir, és fer-ho de manera estratègica. Estratègicament vol dir amb un objectiu a la vida. És a dir, networking n'hi ha de ben fet i de mal fet. Jo defenso el ben fet. El ben fet per mi és una combinació de moltes coses. És una combinació d'informació, de comunicació, d'una altra cosa que comença per T, que és la T. Temps. Això és temps. S'ha de tenir temps per fer això, val? De fet, està més que comprovat que més del 80% dels projectes, feines, aliances, col·laboracions, etc., es mouen i es cobreixen per xarxes de contactes. Malauradament, les dones encara no li donem el gran valor que té cultivar aquesta xarxa de contactes de manera estratègica, segons l'Estruei. I per a fer-ho, actualment existeixen noves eines mediàtiques que podem fer servir per aconseguir un millor treball col·laboratiu. És que actualment, més del 80% de les oportunitats, dels negocis, de les feines, de les col·laboracions de tota la vida es mouen perquè algú coneix algú que coneix algú que li pot recomanar algú, que sempre ha sigut així, sempre. Però amb la crisi les coses s'accentuen. L'experta va explicar que des del 31 de desembre del 2000 comptem amb un conjunt de noves eines, les noves tecnologies i comunicacions, que amb el pas del temps han evolucionat en el que es coneix com a web 2.0. Per tant, va dir que aquestes eines faciliten l'accés a qualsevol persona i de diferents edats. A la presentació, l'Estruei va fer un introductori mapa de recursos virtuals en clau femenina, així com alguns consells per a desenvolupar una xarxa de col·laboració amb perspectiva de gènere. Cal construir, cal fer relacions personals, però aquí és més important mantenir-les. Relacions personals, insisteixo, sense interès. És a dir, tu no busques l'interès quan les fas. És que això es basa en relacions basades en la confiança. I la confiança no surt de la nit al dia. La confiança costa de guanyar.